Gràcies, Cristina. Moltes gràcies també al Departament i al Dixit per confiar en nosaltres. Us agraïm a tothom que estigueu avui aquí aquesta tarda, especialment també a les companyes i companys del Consell Comarcal que sabem que esteu aquí. Passo a compartir-vos ja directament la nostra presentació. Abans d'entrar en el tema que ens pertoca, que no és altre que explicar-vos la nostra metodologia actual de treball des dels 6 adolescents, és important que us contextualitzem qui som i com hem arribat fins aquí. On som? Doncs al Tarragonès, estem al Camp de Tarragona, comarca de costa, bàsicament territori de serveis industrial i una petita part agrícola. El Departament de Benestar Social i Família, del que formem part l'àrea bàsica de serveis socials del Tarragonès, dona servei actualment a 19 dels 22 municipis de la comarca. Durant molts anys vam ser 21 fins que Salou i Vilaseca van constituir-se com a àrea bàsica pròpia. L'àrea bàsica, com veieu, té poblacions de diverses mides. Tenim un total de 78.359 habitants a gener de 2023 i un 19,65% de població menor d'edat, amb equips de serveis socials a tots els municipis, amb professionals que és molt important que sapigueu que tots són contractats directes pel Consell Comarcal. I, per tant, això fa que l'àrea bàsica i els serveis d'infància estiguin dirigits i liderats amb una mateixa mirada. Treballem per la ciutadania i pels municipis i ho fem construint models des de la realitat i la proximitat. El territori, com podeu observar al mapa, és dispers. Tot el que són els municipis en groc formen part de l'àrea bàsica. Des de l'inici vam crear circuits i procediments i models de treball amb les famílies i amb els infants en situació de risc des dels serveis socials bàsics. L'any 2011 vam començar a utilitzar i comunicar i treballar en les situacions de risc aplicant l'eina de cribatge i informant els expedients únics dels infants i adolescents al CINIA. Així hem pogut anar estudiant les dades i detectant des de fa uns anys una tendència a l'alça dels expedients de risc dels adolescents de 14 a 18 anys. Com veieu, actualment estem parlant d'un 5,19%. Tots ells dispersos pels municipis i hi era una realitat que ens calia anar donant-li resposta. Per entendre què fem i el que fem, primer us explicaré molt resumit qui som, enfocant únicament en la part de l'estructura que treballa més específicament en famílies i adolescents, tot i que ens agradaria que entenguéssiu que aquest organigrama, que aparentment és simple i pla, en realitat és un engranatge en què totes les unitats tècniques i serveis i equips es relacionen i això fa que tots rodem tant alhora com és possible. Insisteixo en l'oportunitat que ens dona que tots els serveis i professionals estem a la mateixa institució. Tenim una cultura organitzativa transversal entre serveis dins del departament, tant horitzontal com vertical. Tenim una línia de treball històricament que no s'ha trencat i això és importantíssim, perquè el coneixement i l'avaluació dels serveis a cada moment ens ha portat on som ara en el treball socioeducatiu. Compartim una visió centrada en la proximitat del treball als municipis, que és l'espai vital dels infants i dels adolescents i de les seves famílies. I comptem amb la col·laboració entre l'administració comarcal i els ajuntaments, que ens permet agilitat a l'hora d'establir serveis. Tenim un treball de xarxa ben organitzat a nivell de reunions de coordinació setmanals o mensuals, que són essencials pel que fa a que puguem detectar les necessitats i puguin ser abordades buscant-li una resposta. Tenim comunicacions fluides dins els processos ja establerts i sistemes de comunicació interna a través d'aplicatius i eines de treball compartides com és l'Èstia i una intranet que ens facilita la gestió documental i també, important, es compta amb la confiança política i un lideratge des de la nostra corona directiva per crear serveis i projectes a partir de l'experiència, de les necessitats detectades, amb aportacions a partir de cada servei per anar millorant a poc a poc. I com hem arribat fins avui? Doncs mireu, partim d'una història que és en realitat la línia de vida del treball amb infància i famílies des de l'inici de la creació dels serveis socials del Consell Comarcal l'any 1990 i de la incorporació continuada de professionals, específicament dels educadors socials dels equips de serveis socials. En aquest moment, permeteu-me una llicència que no estava prevista, però personalment i l'equip volem fer un reconeixement públic al Lluís Canals, educador social del Consell, que des de l'inici ha format part de tots i cadascun dels moments de la nostra història de creació i d'implementació de serveis. El Lluís, que ara inicia una etapa de prejubilació, forma part també de l'inici d'aquest sis itinerant i n'és ànima. És una persona metòdica, excepcional,
i a la que totes li agraïm la seva enorme generositat, compromís i dedicació sempre. Gràcies, Lluís. I continuem amb aquesta línia de temps destacant el que és més rellevant. En la creació del Consell, inicialment, teníem pobles grans amb serveis socials i a propis, que també comptaven amb amb centres oberts municipals. Eren Vilaseca, Salou, La Canonja i Constantí. A través de les reunions de xarxa dels educadors i de la xarxa de serveis socials, es va construint aquesta història fent que hi hagi serveis en pobles més petits. Inicialment, amb el treball dels educadors socials, per anar creant centres oberts nous, espais joves, rutes d'estiu, espais de criança, de treball amb famílies, de treball socioeducatiu, a través de la tecnologia amb adolescents, espais de petita infància i projectes compartits tots ells amb un objectiu únic, que és aconseguir aquesta mirada sistèmica d'acompanyament i propera. En aquells inicis també teníem una EAIA supracomarcal, que l'any 2005 es converteix en una EAIA al Tarragonès propi, i l'any 2000 ja parlàvem de serveis itinerants, sense tenir cap mena de finançament per tirar-los endavant. L'any 2002 vam començar un treball molt exhaustiu i es va acabar aconseguint tenir un programa marc de treball amb infància des del Tarragonès, participat per tots els agents implicats. I també un gran inici d'activitats comunitàries. Comencen els contractes programa, van creixent els equips de serveis socials i també els altres serveis. El Consell Comarcal del Tarragonès crea l'Èstia des del nostre departament com a eina per professionals que després, com sabeu, ha passat a ser actualment l'eina de les àrees bàsiques de gran part de Catalunya gestionada i evolucionada amb l'OOC. I entre el 2007 i el 2011 ja es defineix a poc a poc l'estructura que donarà les unitats tècniques com les tenim ara també. La formació i treball de metodologies és transversal. Abans heu vist que som unitats que treballem conjuntament, però és que, a més, heu de pensar que estem molt properes les unes de les altres. Vam impulsar també l'EXCOT, la xarxa de centres oberts, espais de trobada, de treball compartit, de construcció de models i de processos. Arriba l'esperada llei 14/2010 i fem un gran procés de transformació. En aquell moment, ja molts municipis teníem centre obert, el nou en realitat, i l'any 2013 iniciem un pilot per primera vegada d'un servei itinerant, que és el TASTA, d'atenció diurna, en 4 municipis mitjans. També alhora acompanyats de programes de parentalitat positiva i de criança. Ampliem així la xarxa de serveis, principalment grupals, i en aquell moment, el 2013, és quan ja els adolescents comencen a tenir els seus espais grupals dins d'aquests serveis. Arribem al 2016 en què metodològicament apostem per la creació d'un 6 famílies especialitzat des del model relacional sistèmic per acompanyar el treball d'aquestes famílies, des dels serveis socials i des de la mirada del vincle i la parentalitat. Aquest serà un gran pas per al treball amb els adolescents. Hem de dir que aquesta especialització en el treball sistèmic ha estat la base del nostre model i que en els anys ens ha anat acompanyant i ha alimentat juntament amb els altres models teòrics el que sustenta la nostra pràctica. I serà ja el 2017 que el model d'intervenció socioeducativa i, sobretot, amb el finançament, es permet impulsar el que és el CIS actual, amb totes les línies i arribant a tots els municipis. Per tant, en aquest 2017, i fruit de la nostra història, el model organitzatiu i la cultura col·laborativa transversal basada en aquest model que us dèiem, sistèmic, ecològic, actiu i col·laboratiu, a partir d'aquí és com us explicaran a continuació com es construeix el nostre CIS que avui us presentem. Per tant, dir-vos que res del que tenim ara seria sense els aprenentatges previs ni sense saber d'on venim i on volem anar, que el Tarragonès sempre hem estat pioner en impulsar projectes pilots i serveis itinerants i compartits als diferents municipis, amb una metodologia sistematitzada i en constant avaluació, i amb professionals de diferents disciplines treballant conjuntament des de tots els serveis, amb responsabilitat, amb flexibilitat i amb autonomia. Un engranatge necessari que no us puc explicar més extensament, però que fa que avui considerem el nostre model un èxit compartit. Entrant ja en matèria, durant la presentació veureu primer ara un vídeo amb entrevistes amb adolescents i famílies, amb el Guillem i la Milena, que són educador i integradora dels 6 adolescents, respectivament. I a continuació, el mateix Guillem, acompanyat de la Vivi, que és educadora d'UNABASP, us es presentaran el procés d'acompanyament i tal com es fa. La Milena després us explicarà el treball grupal i comunitari i l'Araceli, treballadora social i terapeuta, com fem la intervenció familiar en el context de treball amb adolescents. Finalment, el Marc, com a pedagog, us resumirà el nostre model i el que ens defineix. I a partir d'aquí, com us deia la Cristina, qualsevol dubte que tingueu el podeu posar al xat i us el respondrem. Per tant, ja us dono pas ara
que escolteu als adolescents i a les famílies i als professionals que treballen amb elles. I després ja us deixaré amb el Guillem i la Vivi. Hola, Ivan, per què creus que quedem i mantenim aquestes trobades? Perquè van haver incidents a casa i al carrer i pues, quan me van proposar parlar amb tu alguns dies, pues, jo vaig veure que seria millor per mi i pues, vaig dir que vale, que sí, que em semblava bé. Pues porque necesito ayuda, básicamente. Tengo que aprender a afrontar los problemas de la vida y enfrentarme a ellos nomás, o sea, para superar algún trauma que tengo con algún señor, así de claro lo digo, y poco más. Y trabajar un poco también la relación de padre a madre, bueno, de madre a hija, y en tema de estudios y tal. Estos encuentros se hacen porque mi madre se ha hablado mal de mí, creo que tiene una imagen de mí que no es cierta, que en el pasado habré hecho cosas, pero estoy bien ahora y yo creo que me ayuda estar contigo aquí. Pues yo creo que la verdad que para mejorar, en plan, mejorar convivencia en casa, con otras personas, tanto instituto, plan, facilitar la vida. Plan, porque si yo tengo algún problema y no lo quiero decir a mis padres, pues puedo confiar en ti o así. Porque me abrieron un expediente por no ir al instituto y también para tratar el tema del insomnio. Pues yo creo que para darme soporte con alguna duda que tenga y para orientarme un poco por el buen camino. Tuve una temporada sin ir al instituto por un problema que tuve en la calle. Y entonces venía aquí para que volviera al instituto y pues sí, volví un poco, unos días fui al instituto después de que ya hablara contigo esas cosas. Pues para poder llevar mi vida mejor, mis cosas y todo. Pues porque, bueno, yo había algunas situaciones que me han pasado, pues eso me ha hecho acabar teniendo que venir aquí y pues eso, nosotros nos conocemos de yo venir aquí. Porque al principio me obligasteis un poco, pero luego ya empecé a venir aquí, pues me gustaba venir aquí a hablar contigo y eso. ¿Cómo vives el hecho de encontrarte conmigo? Pues lo vivo bien. Al principio me costó un poquito, pero luego ya me fui acostumbrando. Pues yo la verdad es que lo vivo como algo bueno para mí y algo que me ayuda a tener más confianza en mí mismo. Vengo porque me apetece mucho, en plan, porque me sirve, ¿sabes? En plan, me ayudas en la calle, lo que hablo contigo, pues me sirve un poco. Bien, al principio era un poco raro, pero luego, pues bien, ya me va gustando más, y ahora, pues mira, eres mi amigo. Pues un hábito más de la vida, no sé, está bien, me ayuda mucho. Bien, no, lo veo bien porque yo creo que está ahí. Como que te puede ayudar a no perderte, a seguir haciendo bien las cosas y no perderte. Pues la verdad, me gusta porque me puedo abrir contigo, tengo una cierta confianza, ya de tiempo. Y bueno, pues la verdad que bastante bien. Pues la verdad que me siento muy cómoda y también porque hicimos grupos de chicas que hacíamos cursos de uñas, de peluquería y de todo eso así. Y luego también nos fuimos de excursión y como podéis ver, hicimos este mural de aquí. Pues ve mi yo para mí y mi yo para la familia, para todos, porque están notando que estoy intentando cambiar y que estoy cambiando una mica, poco a poco. Tranquilo, muy bien. Cuando estoy contigo, la verdad que tengo esa cierta confianza de hablar. Es frecuente que a las personas les cueste mucho hablar pues, de sus emociones, de lo que les gustaría, lo que les preocupa. ¿Encuentras suficiente confianza en mí como para poder hablar de estos temas? Sí, la verdad que sí, que me siento muy bien hablando de mis cosas y me siento escuchada y todo y me gusta. Sí, como te he dicho antes, ya es tiempo. Bueno, y aparte cuando una persona te quiere ayudar, pues le facilitas un poco pues, tu confianza, el abrirte más, decirle cosas y bueno. Algunas cosas pues sí, pero hay algunas cosas que me las reservo más para mí, más personal. Sí, la verdad que sí.
Pues la verdad que sí, porque tenemos un buen vínculo y llevamos juntos unos cuantos meses. Sí, pero ya vegades que em costa obrir-me amb aquestes coses meves més personals, però jo crec que amb una mica més, jo crec que sí que ja no me costarà tant. Bueno, yo soy una persona un poco cerrada, lo que no me gusta hablar mucho de mis cosas, pero a lo mejor algunas cosas habré dicho de mi vida, mi día a día y cosas así. Como decía en la pregunta anterior, sí, al principio me costó, no quería, lo hice porque mi señora madre me insistía y lo hice para básicamente que se callara, pero luego ya me acostumbré, le fui pillando el gusto y pues sí. Sí, sí, pero mucho. Sí, yo tengo confianza contigo, ya llevamos bastante tiempo quedando y eso. Hay gente pues, que no le gusta hablar mucho, pero a mí sí, yo soy muy abierto, hablo con todo el mundo. ¿Crees que los encuentros conmigo te ayudan a sentirte mejor, a estar mejor en casa, con los amigos, los estudios? Yo creo que sí, pues fácilmente porque, a ver, a lo mejor es para ayudar claramente, pero a lo mejor el cambio no se nota de la mañana a la noche, pero bueno, al cambio de un plan a un largo plazo, pues se van notando algunos cambios de mejora y bueno, la verdad que... Sí, sobre todo con los estudios. Antes no iba al instituto y ahora he hecho varias formaciones y ahora voy a empezar un PFI. Y sobre todo para tener más confianza y ser más independiente. Sí, y el tema del insomnio también me ha ayudado mucho porque yo tenía el insomnio muy mal y ahora he mejorado muchísimo y también con las amistades y todo eso. ¿Y el instituto también? También, el instituto también. Bueno, a mí me ha ayudado a no, como, a no perder la idea de lo que quiero hacer y de a dónde quiero ir. Bueno, sí, a lo mejor me ayuda a sentirme mejor y con mis amigos también. Sí, en los estudios, porque yo estoy muy agradecido contigo, me has buscado un curso y la verdad que estoy perfectamente, estoy... Desde que me veo contigo estoy mejor. Sí, me ayudan a pensar, a saber qué hago bien, a pensar qué hago mal y valorar más al entorno que tengo y a las personas de mi alrededor y tal. Muy bueno. Bueno, un poquito lo que, como estabas diciendo tú, ¿no? También a tener mejor ambiente en casa, ¿no? Valorar más tu entorno. Y con tus amigos o amigas o en los estudios, ¿también notas mejoría? A ver, con mis amigos sigo siendo la misma, lo que pasa que me notan un poquito chof por el tema que tenía, ¿vale? Uh-huh. Que tú ya lo conoces, no quiero dar más detalles. Y en el trabajo y estudios, pues sí, noto más mejoría, me estoy aplicando más que el año pasado porque estaba saliendo con el noviete, con el mejor amigo, que si para arriba, que si para abajo, y no le hacía apenas caso a los estudios. Digo, pues este año no, me tengo que aplicar para forjarme mi futuro y para adelante. Sí, y se están durant compte la familia, los amics, todos se están durant compte que això m'està vinent bé. Sí, a lo mejor algún día que estoy enfadado o algo, pues vengo aquí a hablar contigo. Luego me desahogo, estoy bien, luego estoy bien todo el día, como que se me pasa todo, estoy bien. A relacionarte mejor con tu familia. Sí, sobre todo. Con tus amistades. Ya, bien. Bien, ¿y los estudios? Pues mucho mejor, la verdad, saber llevar las cosas y entender pues, que toda recompensa tiene su esfuerzo. Muy bien, muchas gracias. ¿Cómo recibiste la apertura del expediente de riesgo? Mal. ¿Y os condiciona en vuestro día a día esta apertura del expediente? Sí, bueno, saber que está ahí, sí. ¿El saber? Que tiene un expediente, sí. Vale. Te condiciona. ¿Crees que mi intervención con tu hijo lo ayuda? Sí. ¿En qué? ¿En qué lo ayuda? En la manera de tratar en casa, de hacer, aunque luego haga a veces lo que él quiera, pero sí, es positivo. Muy bien. ¿Y a vosotros como padres? También, porque hay unas pautas y bueno, se intentan hacer. ¿Qué cosas creéis que os plantean más dificultades o os incomodan de la intervención?
en principio ninguna, porque es bastante acogedor, no sé, una amistad, un buen rollo que coges con la gente, no sé. Muy bien. ¿Tu hijo te habla de nuestros encuentros? Sí. ¿Y piensas que tu punto de vista como mamá se tiene en consideración? Sí, claro. ¿Recibes información sobre los progresos o las dificultades que pueda tener tu hijo? Sí, todas las semanas. Y si hay algún problema, yo también me pongo en contacto. Sí. Muy bien. Desde la intervención de profesional, ¿tu hijo se comporta diferente en casa y fuera? ¿Has visto algún cambio? Hay cambios positivos cuando quiere. Sí. Muy bien. Gracias. ¿Cómo recibisteis el hecho de la abertura de riesgo, del expediente de riesgo? Con mucha naturalidad, porque yo lo pedí en su momento. Como me tuve que ir de la vivienda donde estaba viviendo y dejar a mis hijas allí, yo se lo pedí al asistente social. ¿Os condiciona vuestro día a día hoy en día? No, para nada. ¿Crees que mi intervención está ayudando a tu hija? Mucho y positivamente. ¿En qué? En que ella misma se está poniendo valor a ella, o sea, se está queriendo a ella misma, sabe enfrentarse a las situaciones de diferente manera que antes le producían ansiedad y miedo, mucho, con la consecuencia que había días que no iba ni al instituto porque se encontraba muy mal. O sea, ¿y cómo vives tú la intervención como madre? Yo la vivo con mucha naturalidad, porque como es una cosa que yo he pedido, que el acompañamiento este se tenía que haber hecho cuando yo me fui de la casa para saber que ella estaba bien y todo eso, pero no pudo ser en ese momento. Pero bueno, ahora gracias, porque estás aquí y estás ayudándola a ella y a mí. ¿Crees que tu punto de vista y tus opiniones se tienen en consideración? Sí, siempre. ¿Qué cosas crees que te plantean dificultades o te incomodan de la intervención? En principio no me incomoda nada. Es que lo veo como natural, porque como lo he solicitado yo, lo veo natural. No es que sea un expediente de riesgo porque yo he maltratado a mi hija, o porque ha habido maltrato, sí, pero del padre hacia nosotras, por lo tanto. Muy bien. ¿Recibes información de los progresos y las dificultades que plantea? Normalmente estoy en todos los encuentros. Ahora será más complicado a lo mejor, pero... ¿Y desde la intervención conmigo, crees que tu hija se comporta de otra forma en casa? Bastante mejor. Bueno, a ver, no se portaba mal, ¿eh? Pero estaba como más distante, más arisca. Está empezando a volver a ser mi niña. ¿Fuera también crees que ha mejorado la situación? ¿Está igual? Yo creo que es más cautelosa. ¿Y qué cambios has podido ver así concretos? Pues se pone valor a ella misma, sabe enfrentarse. Si le llama al padre, ya no le dan los ataques de ansiedad que le daban, ya sabe decirle: papá, es que no quiero ir contigo. Y se lo dice bien claro, y porque no quiero estar sola contigo, y se lo dice bien claro, y no tiene ningún miedo y se queda hasta a gusto. Ya sabe controlar las conversaciones telefónicas con esa persona cuando le da por llamar. Pues muchas gracias. De nada. Doncs bona tarda, jo sóc la Vivi, sóc educadora d'atenció primària del Consell Comarcal del Tarragonès. I jo, el Guillem, l'educador del CIS, del Tarragonès, més concretament de la línia d'acompanyament a adolescents. I, bueno, un cop vistos els vídeos dels joves de les famílies que han passat pel CIS, us preguntareu segurament quant de temps estan en seguiment, quines funcions té cada professional, què fem i què ens funciona en aquest CIS, i sobretot quines activitats i metodologies utilitzem i que són fruit de diversos anys de treball com amb un model propi d'intervenció comarcal. Ara us podem tornar a la diapositiva.
Bueno, iniciarem nosaltres contextualitzant una mica quines són les nostres funcions, perquè, com ha dit el Guillem, ell és l'educador del CIS i jo sóc educadora d'atenció primària. I, bueno, principalment, la meva principal funció és detectar i valorar situacions de risc dels infants i els adolescents i valorar aquestes situacions de risc. Quan? Doncs quan hi ha una obertura d'expedient de risc o quan hi ha un seguiment d'un cas. Un cop es detecten aquests indicadors que deriven a una possible obertura, es realitza un pla de treball amb la família amb l'objectiu de respondre a aquestes necessitats que s'han detectat anteriorment. I paral·lelament, sóc l'encarregada de coordinar-me amb els recursos que tenen la família i l'adolescent o l'infant en aquest cas, com salut, escoles, justícia, CESMIC, CESMA, etc. I finalment, també som les encarregades de la derivació a recursos que donin resposta a les necessitats que puguin transmetre, no?, les famílies quan les coneixem. Com podria ser un exemple als 6 adolescents, que aquí entraria el Guillem a explicar quina és la seva funció. Sí, moltes gràcies, Vivi. Un cop vistes les funcions de l'educadora de serveis socials, hem vist que és la porta d'entrada i derivadora dels joves cap al 6. Caldria diferenciar certes funcions un cop arriba la derivació d'aquest jove. En el meu cas, les meves funcions van destinades a intervenir de forma més intensa amb el jove, atenent de forma integral cadascuna de les seves necessitats i o indicadors de risc. En aquest sentit, tal com podem veure aquí a la diapositiva, acompanyem el jove de forma integral. Això vol dir vincular amb el jove, detectar necessitats personals, familiars, socials, fer una recerca de recursos adients en matèria de lleure, salut. En quant a lligat al pla de treball, nosaltres el que fem és l'elaboració i execució d'un PEI. Aquest es fa de forma consensuada amb el jove i la família i es busquen uns objectius específics de treball. En quant a coordinacions, nosaltres sempre diem que en lloc de coordinar-nos amb l'EBAS, el que fem és un treball conjunt. És una coordinació on la comunicació és fluida i les accions conjuntes es defineixen de forma conjunta. I, a part, també ens podem coordinar amb serveis de joventut, salut o lleure, més aviat concrets. Per últim, també elaborem informes de seguiment i diligències, ja que el fet d'estar intervenint de forma intensa amb el jove i de forma continuada ofereix molta informació sobre aquest jove i la família. En conclusió, tant la Vivi com jo partim de ser professionals de l'educació social i formem part dels serveis socials bàsics, però tal com heu vist, tenim diferents funcions, les quals executem de forma col·laborativa per tal de millorar l'atenció dels joves i les seves famílies. Bé, un cop vistes les funcions, donem pas a una infografia bastant visual sobre el circuit d'un adolescent en risc al Tarragonès. Bé, com tots sabeu, la porta d'entrada al primer lloc on arriba la família és serveis socials i des d'allí la nostra feina és realitzar un treball de vinculació amb aquesta família, no? Una mica amb l'objectiu de la detecció de necessitats i potencialitats que tenim al punt de partida. I un cop aquí realitzem un pla de treball. Després, concretament, si en el cas d'aquest, no?, que parlarem de que tenim un adolescent, no?, doncs faríem una derivació al CIS. Dic CIS en general perquè dins de la línia del CIS, doncs aquest adolescent o aquest adolescent pot tenir una família que pot estar treballant al CIS Felip Milles paral·lelament i pot tenir un germà o una germana petita que hi podria anar al CIS d'atenció diurna. Bé, un cop aquí, prèviament a aquesta derivació, nosaltres, com a educadora de l'EBAS i la meva companya, la treballadora social, exposaríem el cas a la reunió de xarxa. La reunió de xarxa són, com ha dit l'Isabel abans, es realitzen de manera setmanal i hi ha tots els educadors i educadores socials i treballadors i treballadores socials del Tarragonès, no? Així com professionals dels serveis del Consell, com podria ser els 6 adolescents, els 6 famílies, etc. Llavors, quin és l'objectiu, no? L'objectiu és valorar la idoneïtat d'aquesta derivació o altres recursos que puguin intervenir durant aquest temps amb la família. Quan tinguem el sí de la reunió de xarxa, passaríem a la coordinació amb els 6 adolescents. Hi ha una part de coordinació formal, que seria el protocol, és a dir, un informe on des dels serveis socials, no?, elaborem i exposem com és, o sigui, la família, quines necessitats volem que treballem amb aquest adolescent o adolescent i l'adolescent, o amb la seva família, no?, i algunes dades d'interès. I seguidament, nosaltres treballem amb una coordinació molt pròxima, com ha dit el Guillem, normalment ens veiem setmanalment, no?, el Guillem perquè és el meu educador referent dels 6 adolescents, i ens veiem setmanalment, jo li explicaria una mica qui és aquest adolescent, què és el que li agrada, què és el que no li agrada, una mica quina és la meva demanda o la nostra demanda com a EBAS que volem que treballin des dels 6 adolescents.
i dades d'interès, etc. I finalment presentaríem el servei a l'adolescent, tant a la família. Nosaltres ho fem de manera conjunta, treballem així, realitzem una entrevista conjunta tant amb pare o mare o persona referent de l'adolescent i el jove o la jove. Molt bé, gràcies, Vivi. A partir d'aquí ja passaríem a la intervenció del sis adolescent. Com podeu veure aquí en aquesta diapositiva, vale? Nosaltres marquem quatre pilars, que és estar present, una praxi educativa concreta de treball aquí del Consell Comarcal del Tarragonès, una mirada sempre ecològica i sistèmica de les intervencions i l'adaptació als espais d'intervenció donada la particularitat dels adolescents. Tenim autonomia de treball entre les línies del SIS, això vol dir que, com ha dit la Vivi, treballem amb 6 famílies, 6 atenció diurna, vale? I també dir-vos que som 3 professionals que ens dividim tant per zones com per perfils. Vale? Amb això podem jugar amb edat i amb gènere. Molt bé. Aquí, en aquesta diapositiva, us volia marcar una miqueta el què fem, el com ho fem, on ho fem i amb quina mirada. Aquí tenim el què fem, que seria l'estar present. Això vol dir estar present a la vida dels joves, mostrar disponibilitat, accessibilitat, interès, cuidar els vincles, estar amb els ritmes del jove, i això vol dir estar sempre amb trucades, WhatsApp, dades periòdiques perquè no s'espai la intervenció. El com ho fem és a través d'una praxi educativa molt concreta, vale? Que són accions que ens han servit com a professionals i que intercanviem entre els diferents professionals del sis adolescent. Vale? Tenint la tutoria o l'espai tutorial com a eix vertebrador per després incloure noves activitats, com poden ser activitats grupals, aproximació a altres recursos, sortides extraordinàries com la Furgo, que després explicarà la meva companya Milena. I després, a nivell de contextos d'intervenció, al final amb els joves ens hem d'actualitzar, el que busquem són espais que els facin sentir còmodes i segurs. Això vol dir que ens hem d'adaptar a anar al carrer, al domicili, espais joves. Sí que és veritat que utilitzem el despatx de l'EBAS, però cada vegada intentem buscar espais que siguin diferents, on ells estiguin més còmodes. Vale? També utilitzem biblioteques i equipaments esportius. Com he dit abans, utilitzem la mirada ecològica sistèmica. Això vol dir que no veiem l'adolescent com un individu i ja està, sinó que té un grup d'iguals, una família, un institut, una comunitat, i intervenim en aquests diferents sistemes com a sis adolescent. Aquí sota us he marcat el 363, vale? Perquè és el sistema que nosaltres utilitzem de temporalitat, no? Que vol dir 3, que és 3 mesos per poder vincular, 6 per aplicar el PEI i 3 per poder anar espaiant les intervencions i desvincular-nos progressivament, tot apropant de nou l'EBAS o altres serveis al jove. I paral·lelament, des de serveis socials, el que realitzem nosaltres és estar actius també. El Guillem treballa amb l'adolescent o l'adolescent i nosaltres estem actius amb la família. És a dir, doncs, realitzant entrevistes, visites a domicili, coordinacions amb els recursos. I vull ficar èmfasi a l'últim punt, que és col·laboració i intervenció amb el SIS. Tal com ha dit, en sintonia una mica del que ha dit el Guillem, nosaltres treballem amb una cultura col·laborativa, és a dir, que nosaltres realitzem coordinacions periòdiques, jo crec que ens veiem setmanalment, si no hi ha cap altre incident, etc. I el fet de valorar si s'escau intervencions conjuntes, no? Per exemple, que ens hagi passat, no? Que us anem de l'adolescent per verbalitzar alguna cosa al Guillem i creiem que ho hem de parlar amb el pare, o sigui, amb el progenitor o la progenitora. Doncs s'asseiem tots junts, tant jo com el Guillem, i la família i l'adolescent, no? I oferim aquest espai de seguretat per poder tractar el que hem de tractar. Sí, abans d'aquesta valoració, cal, vull tornar a remarcar la desvinculació progressiva del SIS. Nosaltres hem vingut per entrar, intervenir i marxar. I amb aquest jove això tracta, no?, de fer aquesta desvinculació progressiva. Sí, des de l'EBAS, com a valoració d'intervenció, el que fem és valorar les necessitats que tenim en el moment actual, no? Possiblement no siguin les mateixes necessitats que al punt de partida o quan hi ha una bordera d'expedient de risc. Per tant, a partir d'ara, doncs, per exemple, doncs, podem derivar a serveis especialitzats, tancament del SIS o tancament de l'expedient de risc, pròrroga del SIS, o seguiment i derivacions amb nous recursos, no? Doncs com podria ser, ostres, aquest adolescent ja ha finalitzat el treball amb el Guillem, no? Però valorem que li podria anar bé, no? Treballar amb un grup d'iguals, etcètera, que ens ho explicarà després la Milena. Sí, i, bueno, i fins aquí arribaria una miqueta l'explicació, no?, una miqueta resumida de la nostra intervenció com a sis adolescent conjuntament amb l'EBAS. Ja us donaríem pas al visionat de les activitats grupals i comunitàries i ja us deixarem amb la nostra companya Milena i l'Araceli.
Hola, bona tarda. Jo sóc la Milena, integradora social dels sis adolescents, i us parlaré de la intervenció grupal que realitzem aquí al Tarragonès. Un moment que compartim les diapositives. Bueno, nosaltres vam començar a intervenir de forma grupal amb els adolescents arran de la detecció de necessitats comunes en grups de joves del mateix municipi. Alguns d'aquests joves ja participaven en les tutories individuals que us ha explicat el meu company Guillem i altres van continuar participant en les tutories un cop finalitzats els grups. És a dir, que majoritàriament eren d'edats compreses entre els 14 i 17 anys. Més endavant van ampliar aquestes intervencions grupals a grups de joves amb edats d'entre 12 i 16 anys. Eren joves els que no s'aconseguia arribar amb les activitats del CIS d'atenció diurna, ja que la majoria ja coneixien les activitats o havien participat fins i tot en les activitats del TASTA, que és el nostre servei d'atenció diurna itinerant. Ens trobàvem que aquests joves relacionaven molt el TASTA amb la infantesa, i, clar, quan arribaven a certa edat doncs no volien continuar participant en les activitats que ells consideraven per a nens que es fan a l'escola. Per aquest motiu vam pensar en crear una nova marca per a aquests joves i així va néixer l'Actua. Bueno, a continuació us explicaré una mica les característiques d'aquestes dues modalitats. Bé? Per un costat tenim els grups de joves amb necessitats compartides. Són grups creats a demanda de les EBAs, i ve per una necessitat o problemàtica comuna, com podria ser el cas del grup de noies d'ètnia gitana, que es va crear a Constantí arran de la detecció que hi havia moltes noies amb edat d'escolarització i amb una problemàtica d'absentisme total. O també podria ser per la participació en un mateix incident, com altres grups que es van crear a Constantí o a Roda, on els participants havien protagonitzat episodis de bullying contra un company de classe, o el creat a Torredembarra en resposta a un robatori de material perpetuat per un grup de menors inimputables. Sempre que sigui possible, aquests grups són dinamitzats per un professional dels sis adolescents juntament amb l'educadora d'atenció primària. I en cas que no ho sigui, ens hi traslladarem dos professionals dels sis, però sempre comptarem amb el suport de l'educadora de l'EBAS. La programació està dissenyada des d'abans d'iniciar el grup en un nombre tancat de sessions que busquen treballar unes competències concretes depenent de la necessitat per la qual va ser creat el grup, com podria ser la motivació escolar o l'orientació professional, suport jurídic i ajust conductual, o les competències socials i comunicatives, per exemple. En aquests grups, a vegades podem convidar SisEscaul a col·laborar a altres serveis, com per exemple el CIAT, que va participar al grup de noies d'ètnia gitana, o el SAI, que va intervenir el grup creat per una situació d'assetjament escolar a un company per la seva orientació sexual. També és possible que de tant en tant contactem talleristes externs per a treballar aptituds concretes, com poden ser les relacionades amb certs oficis, o per a fomentar la creativitat i promoure la participació comunitària. Amb aquest tipus de grups sovint convidem a col·laborar els familiars en alguna de les sessions. I l'objectiu de l'equip educatiu es centra en l'adquisició de nous aprenentatges i l'adquisició de competències d'autonomia, emocionals, comunicatives i de convivència. És a dir, el rol de l'equip educatiu és més instructiu. La participació de l'adolescent en el grup forma part dels acords als que han arribat al pla de treball familiar que es signa amb l'EBAS. L'altra modalitat grupal és la que denominem Actua, que seria aquesta d'aquí. Com us he dit abans, neix de la necessitat de donar una nova identitat als grups de sis atenció diurna dirigits a joves entre 12 i 16 anys i fer-los més atractius per a aquests, tot i que quan creem un Actua intentem que la franja d'edat sigui més similar un cop tenim la majoria de participants. S'impulsen des del sis adolescent i un professional del servei farà de nexe amb atenció primària i pot participar de forma més o menys regular a les sessions. Però com entra dins el context sis atenció diurna, seran els professionals del mateix TASTA els que dinamitzaran de forma més activa el grup, junt amb la col·laboració del municipi. Ja pot ser perquè participi un professional de joventut del PIG o un altre treballador municipal, o amb la cessió d'espais i altres recursos materials o econòmics. Abans de continuar, us explicaré com funciona la metodologia d'una Actua. I per a fer-ho, em serviré del cartell, que és el cartell del primer Actua que es va fer a Roda de Barà.
És molt simple, són quatre passes. Un, ens trobem. Durant aproximadament un mes es fa la difusió del projecte i es poden fer les inscripcions. Les inscripcions es poden fer als serveis socials d'atenció primària o, si és possible, com ho va ser en aquest cas, al mateix PIC municipal. En aquell moment se'ls dona la data de la primera sessió. Dos, ens coneixem. Les primeres sessions constaran de dinàmiques grupals i de coneixença i cohesió grupal. Tres, generem una idea. En les següents sessions, els joves decideixen de forma conjunta una activitat o projecte comunitari que portaran a terme. I quatre, la portem a terme. Les sessions següents, els joves desenvolupen les accions necessàries per a organitzar i configurar l'activitat comunitària que hagin escollit. Finalment, el grup finalitzarà el dia que aquesta es duia a terme. Bueno, tornant a les característiques de l'ACTUA, en aquest cas els grups busquen la inclusió social. Per tant, són grups oberts. Els joves amb expedient de risc derivats des dels serveis socials han d'ocupar un mínim del 30% de les places. I l'altre 70% de les places pot estar ocupat per amics d'aquests o altres adolescents del municipi que s'hi hagin volgut apuntar. La difusió de l'inici d'una ACTUA es fa pels canals municipals, ja que estan oberts a tota la ciutadania i, per tant, la participació és voluntària. El win-win es tracta d'aconseguir una col·laboració en què totes les parts guanyen, no? Nosaltres, com a CIS, podem arribar a adolescents amb els que teníem moltes dificultats per intervenir. Els ajuntaments o PIG gaudeixen d'una activitat extra de caire comunitari i vinculen nous joves als seus serveis municipals. I els joves tenen l'oportunitat de participar en la vida comunitària del municipi. I finalment, a diferència de molts altres grups, el rol dels educadors dinamitzadors és el de guiar els joves en l'organització i presa de decisions i dotar-los dels recursos necessaris per a poder dur a terme l'activitat comunitària escollida. Ara bé, tot i aquestes diferències entre les dues modalitats, hi ha uns elements comuns que s'han de tenir sempre en compte quan s'organitzi una activitat amb adolescents. La importància del vincle, s'ha de poder escoltar assertivament els joves amb empatia i validant els seus sentiments, però sense perdre l'autoritat personal. Cal recordar que som els seus models de referència. És a dir, s'ha d'aconseguir ser proper però mantenint el rol d'adult. I el sentiment de pertinença al grup també és important, per això sempre comencem treballant la coneixença i la cohesió grupal. La col·laboració o predisposició dels ajuntaments, que al cap i a la fi seran els que ens cediran els espais i els recursos necessaris per a dur a terme les activitats grupals. Cal buscar un centre d'interès pels joves i alhora treballar les competències, no? És important el coneixement de les característiques dels joves participants i els seus gustos i interessos, per tal de poder arribar a ells i que després es mostrin interessats en les orientacions dels ajuntadors. O és un cop quan tinguem el seu interès i confiança, quan podrem treballar en segon pla les competències que ens interessin. Per tal d'assegurar la viabilitat del grup i l'assoliment dels objectius plantejats, és a dir, que els joves siguin d'edats i perfils similars, per tal que es puguin sentir identificats i pertanyents al seu grup d'iguals. La localització de les activitats grupals en espais normalitzats i que els identifiquin. Els joves estan en una edat, no, que en la que es volen diferenciar més dels petits i demostrar que ells ja no ho són. Però alhora els espais han de ser ubicacions on els educadors tinguin un control i hi hagi unes zones i límits. Per aquest motiu els PICs solen ser una molt bona opció. I finalment, flexibilitat, però sempre partint d'un model. No? Com ja sabem, els adolescents són molt canviants en quant a interessos i motivacions. Els educadors han de poder adaptar-se a tots aquests canvis constants del grup. I també és important tractar els conflictes que puguin aparèixer com una oportunitat. L'equip ha d'estar preparat per resoldre els conflictes i possibilitar que els adolescents es respectin mútuament i s'adaptin a les normes de convivència. Per acabar, el que veieu en pantalla és el cartell del projecte La Furgo. Consisteix en activitats grupals extraordinàries que es fan en format d'excursions amb l'objectiu de fomentar activitats saludables que impliquin la pràctica d'esport a la natura i el descobriment del medi natural proper. Bueno, a continuació us deixaré amb la meva companya Araceli, que us explicarà una mica el treball familiar que es fa a 6 famílies, en el que nosaltres participem directament en cas que la família sigui d'un dels joves als que acompanyem. Hola, bona tarda a tothom. Mireu, nosaltres partim de la idea de que darrere de tot adolescent hi ha una família.
I sí que és veritat que en l'etapa de l'adolescència els adolescents s'han de poder fer càrrec del seu propi comportament. Però hem de treballar amb els pares i les mares, amb els cuidadors en general, perquè puguin fer-se càrrec d'aquests canvis, i per això moltes vegades sempre una banda. Canviar la mirada o ajudar els cuidadors a canviar la mirada que tenen cap a aquests adolescents, i per una altra, que intentar que siguin una base segura de la que poder partir i un refugi segur cap a on poder acudir en el moment que ho necessiti. Una de les coses que ens plantegem quan la família ens ve és treure allò de bo que ens porta. Per què? Perquè moltes vegades estan molt acostumats a dir les coses que a escoltar tot allò que no fan bé. Veïns, familiars, altres professionals, amics. I nosaltres partim de dues qüestions. Per una part, identificar allò que estan fent bé i amplificar-ho, perquè tenim la idea de que si això ho saben, perquè normalment, com que són normals, no? Com que això és normal, és el que està ben fet i és el que hem de fer, doncs no, això ho hem d'amplificar i s'ha d'identificar. Quan més temps facin aquestes coses, entenem que sostindran millor les coses que estan fent bé, no? Però, per altra banda, també haurà de modificar-se aquelles coses que són millorables. Quan tens una família, uns cuidadors, que te diuen que el seu propi recurs, quan el xaval o la noia se desregula, és dir-li, mira, si continues així aniràs a un centre, te n'adones que si rasques una miqueta, això es fa sentir malament. I és aquest sentiment de malestar el motor de canvi. Sí? Quan ens arriben les famílies, per tot això que hem parlat, hi ha un moment en què ens arriben d'una manera molt qüestionades. Sí? Per tant, el primer que hem de fer és crear un vincle segur i calmar. Però no calmar des del punt de vista de l'expedient de risc no és, és una cosa que tothom té, no? O no és el suficientment greu. No. L'expedient de risc és un tema molt greu i segurament això és un indicatiu de que les coses no estan funcionant bé. El tema està en poder preguntar a la família si tenen encara la força com per a poder intentar-ho de nou. Ara, acompanyats també de nosaltres, no? Dels serveis socials i els sis famílies. A mi m'agrada molt una frase que comenta el Jorge Barudi i la Marjorie d'Artagnan en la formació que fan en FIF, que diuen una persona se tiene que sentir sentida. Això no és una escolta activa només, sí? Això va molt més enllà. Té que veure amb la genuïtat de la teva intervenció. Que t'has de creure que aquesta família pot canviar. Que has de tenir una coherència en les teves intervencions. Que el que dius, ho fas, no? I tot això són elements que després nosaltres els demanarem que ells ho puguin fer amb els seus fills i filles. Per tant, hi ha un aprenentatge a la nostra relació i hi ha també el professional com a eina de canvi. Sí? Quan s'arriben les famílies, una de les eines que nosaltres aportem majoritàriament, i hi ha moltes més, però majoritàriament són aquestes. Primer, intentar fer un canvi de mirada cap a les necessitats dels adolescents. Això què vol dir? Que, per exemple, en un tema de les pròpies necessitats. És un tema d'absentisme, en el que veiem que cuidadors no insisteixen massa en que els nois i les noies vagin a l'institut, i moltes vegades el que ens trobem al darrere d'això és que en el seu pensament està, anirà a l'institut, la liarà, em cridarà l'atenció a mi i hauré de fallar al meu treball per a poder anar allà, no? Doncs hem de fer una mica d'ordre i mirar quines són les necessitats reals d'aquest adolescent més enllà de les conseqüències que això tingui. Hem de tenir tot un tema de jerarquia funcional, d'equiparar i equilibrar norma i afecte, intentar que tinguin una miqueta més de seguretat, més coherència i fer més equip de pares i de mares, no? De persones referents adultes. Quines són les coses que ens han estat molt útils a nosaltres? Mireu, una de les coses que més importants són és el tempo de les famílies i el tempo de la intervenció. Hem de fer intervencions continuades en el temps, perquè si no perdem el fil de la intervenció i llavors estem com sempre començant de nou, no? I llavors no té un sentit, perd el sentit. Però per altra banda, ha de ser curta en el temps. 4 mesos, cada 15 dies, 4 mesos, més o menys. Què passa amb això?
El fet de ser curta en el temps va molt bé, sobretot quan més desestructurada és la família o més desorganitzada està. Nosaltres hem de posar més estructura i hi haurà coses molt concretes. Sí? Després tenim clar que el fet d'anar nosaltres al territori, per una banda, perds temps, sí? I això de baixar la ràtio, però per una altra, la seva intervenció curta en el temps i intensiva ens permeteix també treballar de la mà de serveis socials. I això és fantàstic, perquè per una banda, ells que tenen una relació amb aquestes famílies prolongada en el temps fan que ens arribi, sí? I nosaltres podem aportar una visió nova del treball amb les famílies. I sobtosament, i jo penso que una de les coses que ha funcionat molt bé és que també canvia la relació serveis socials-família. Per tant, quan nosaltres sortim, això es pot perllongar el temps. Creiem que els professionals que treballen, sobretot amb el tema de família, han de tenir una experiència ja llarga de treball. Són molt importants tot el tema de supervisions i formació continuada, però una cosa bàsica és que els CAPs s'ho creguin, que defensin aquest tipus de model i que la institució també recolzi tot això. Sí? Vale. Tècniques. Aquesta part és molt xula. Mireu, tenim aquesta part de lo que són... Nosaltres li dim la tècnica de la família, però és una adaptació de la tècnica dels ninots de peluix del Centre de Teràpia Relacional i Família de Tarragona, del Carlos Lamas i del seu equip. I el que han de fer els adolescents és agafar les figures representatives de la seva família en aquell moment, sí? Les han de col·locar en un espai concret, sí? A una distància concreta, i han de posar una mirada, no? Sí? Això no té res a veure amb temes de constel·lacions ni res d'això. Però sí que és veritat que només amb això és molt àgil, perquè no s'ha de posar massa paraula, i és molt revelador cap als cuidadors, que després hi treballarem amb ells. Sí? Tot el tema de la caixa de sorra, nosaltres no l'utilitzem com a caixa de sorra, però sí les miniatures, que les utilitzem com a metàfores. Perquè, per exemple, després d'haver treballat amb un adolescent, quan li surt el cul i jo el trec, sí? És molt representatiu. I també li fa veure amb ell quines coses estan sentint el cos que li fa que estigui sortint el cul. Això en principi ho treballàvem més amb adolescent, però resulta que també va molt bé com a metàfora amb els adults. I el tema de la neurociència, com la podem aplicar en el camp social? Nosaltres ho hem des d'una part educativa. Sí? Hem utilitzat tres punts. Potser perquè són les coses que millor vam entendre en el seu moment, no? Una, la part del cervell triúnic. I això té a veure, fem l'explicació de que el cervell, en tot el seu... Sí, és un únic cervell format per tres parts. Una, que és la part reptiliana, que és la part més animal. I des d'aquí, tot allò que dius que tu estàs dubtant, l'altre, el teu xiquet o la teva xiqueta, des del seu reptilià, des de la seva part més animal, ho està notant. Per tant, has de dir allò que tu sents i allò que tu te creus. Sí? Aquesta seria una. Una altra és que, a més, està la part més emocional, la part límbica o la part prefrontal, que és la més racional. I és que els cervells se desenvolupen completament entre els 23 i els 33 anys, en el millor dels casos. Sí? Per tant, el vostre adolescent, no? L'adolescent que tenen, que pot tenir un cos d'home o de dona, és un nen i és un adolescent i no té el cervell completament desenvolupat. Un altre punt és la teoria polivagal, que no l'expliquem tal qual, però sí que parlem dels moments en què estan en alerta o en lluita o que estan paralitzats, per molt que els hi diguis, per moltes coses que els hi diguis, no és que no facin cas, és que el seu propi sistema nerviós no pot escoltar. Sí? I l'última, que a mi m'agrada molt, el treball amb els cuidadors de quan se desregulen, sí? Per a que puguin notar els aspectes més fisiològics que els està passant. I és que a vegades suen, palpiten, no? Tenen el cor a 200, es posen vermells, tenen les mandíbules molt apretades. Vale, doncs en aquest moment el cos t'està dient has de parar, perquè tot el que facis a partir d'aquell moment destrossarà la relació entre teu fill i tu. Sí? Són qüestions que venen de la neurociència i que són molt fàcils d'explicar i d'aplicar. L'última tècnica, i amb això acabo,
és la tècnica de les necessitats no satisfetes de Levine i Klein, també que ho agafem d'IFIF. Aquí partim de la idea de que tot adolescent, perdoneu, que se aprèn a ser pare sent fill, sí? I partim de la idea d'intentar separar quines van ser les nostres necessitats com a fills de les necessitats dels nostres fills, sí? Bé, una mica la idea aquesta. D'acord, fins aquí la meva intervenció i ara el Marc ens aportarà tot el marc teòric i metodològic. Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc el Marc i, com ha dit l'Araceli, intentaré col·locar una mica de teoria i literatura darrere de tota aquesta pràctica que han explicat els meus companys. El mapa conceptual que hem preparat, com podeu veure, està centrat en aquest canvi de mirada on l'adolescent i la família estan al centre de la intervenció i la participació no és un objectiu, sinó que és el nostre punt de partida. És a dir, les necessitats, les preocupacions, els punts forts de l'adolescent i la seva família han de ser el focus de tota la intervenció i això implica que reconeixi'ls com a iguals en tot el procés d'acompanyament. Han de tenir un paper actiu i participatiu també en la presa de decisions i la planificació dels objectius. Per aconseguir tot això, la participació, com he dit abans, no és un objectiu, sinó que és el punt de partida, és el primer pas i és essencial perquè la intervenció sigui significativa i la condició necessària perquè l'acompanyament sigui eficaç. Com aconseguim tot això? En un marc teòric i metodològic consistent que se sustenta en tres pilars. La teoria de l'acompanyament, és a dir, generar aquest vincle, que es basa en cinc elements. Presència, no només al territori, al lloc, sinó també física i emocional, també una proximitat emocional i també de connexió, aquest vincle que parlàvem abans, establir una confiança on es generi un entorn segur i de confiança per a la persona acompanyada, que sobretot que se senti còmode perquè sigui capaç de transmetre les seves experiències i preocupacions, generar un vincle fort i positiu del professional i la persona acompanyada a través de l'empatia i un respecte mutu, i la construcció d'un itinerari compartit. Junts, es treballa junts el pla que s'implementarà o l'itinerari a dur a terme, tenint en compte les necessitats, objectius i recursos de la persona acompanyada. El model ecològic sistèmic, que és el nostre arbre on creix tot, reconeix la interacció complexa entre l'individu i els seus diferents sistemes, és a dir, el familiar, l'adolescent, el grup d'iguals, l'escola i el treball o comunitari. La intervenció familiar, òbviament, està centrada en les dinàmiques familiars, en l'adolescent, en les seves necessitats, preocupacions i el propi desenvolupament. El reconeixement de la influència del grup d'iguals, oferint suport en l'intercanvi social i emocional entre ells. L'escola i treball seria abordar tots els reptes i oportunitats relacionades en el nivell més acadèmic i més laboral, i la comunitat, que sempre tenim tant en compte i sempre intentem incloure tot l'entorn comunitari i de xarxes que formen part de l'acompanyament. També és essencial la praxi reflexiva. És molt important i posem molt èmfasi sempre en la importància de la reflexió contínua per part dels professionals, per construir eines, per construir recursos metodològics i també per fomentar la pròpia reflexió per generar una millora contínua que ens permeti ser millors en la nostra pràctica d'acompanyament i la intervenció. Quin és el nostre objectiu? Molt clar, revertir situacions de risc i evitar desemparaments mitjançant l'acompanyament dels infants, els adolescents i les seves famílies. Aquí escrit queda molt bé, però bé. En resum, seria intervenir de manera preventiva i rehabilitadora per revertir aquestes situacions de risc, evitar desemparaments, a través d'un acompanyament integral dels infants, adolescents i les seves famílies, al final de promoure el seu benestar i la seva integració social. Una de les característiques nostres és el marc territorial, aquesta itinerància que hem estat parlant abans. El nostre SIS abarca tota la comarca. La paraula itinerant, què provoca? Que l'acompanyament i la intervenció es poden dur a diferents llocs de la comarca, adaptant-se inclús també als recursos de la localitat.
i assegurant sobretot una cobertura àmplia i equitativa, tenint en compte sempre tota aquesta metodologia que estem explicant. I no sense abandonar tota aquella línia de temps que ha explicat la Isabel. És molt important per als SIS tots els coneixements i les experiències prèvies al disseny i la implementació d'aquest acompanyament. Abans del SIS ja existien els TASTA, que els TASTA són els tallers d'acció socioeducativa del Tarragonès. Són un servei itinerant d'intervenció socioeducativa de la comarca dels 3 anys fins als 16. Tenint en compte això, el Consell ja tenia un programa marc i ja havia projectes i activitats per a adolescents. El SIS, com ara l'entenem i us estem intentant transmetre, no seria possible sense aquesta experiència prèvia, inclús tenint en compte que molts de nosaltres no l'hem viscut. I l'enfoc actiu, que es basa en tres aspectes claus, en la intervenció intensiva, flexible i pragmàtica. L'enfoc actiu implica un compromís intensiu per abordar les necessitats dels nostres adolescents, una adaptabilitat flexible per respondre als canvis i a les circumstàncies, i sobretot un enfocament pragmàtic per trobar aquestes solucions de caire més pràctic i efectives per als reptes que se'ns presenten. Aquesta combinació intentem que proporcioni un suport integral i eficaç i que ajudi a millorar el benestar i la qualitat de vida dels participants. D'acord? I ja per acabar, una cosa que és fonamental per nosaltres és el treball en equip, aquesta cultura col·laborativa que tant ens sentim identificats. Entre nosaltres valorem molt les diverses perspectives, les habilitats que tenim, les experiències que tenim anteriors a estar treballant aquí per millorar la nostra tasca. Treballem junts de manera efectiva i sempre compartint coneixements. I també la integralitat de les diferents línies del servei. Proporcionar una intervenció coherent i coordinada que abordi les necessitats de manera holística i efectiva. Nosaltres entenem així la nostra forma de treballar per assegurar que a través d'aquesta coordinació adequada entre els professionals l'atenció sigui completa i des de múltiples dimensions. D'acord? Abans d'acabar, també, no volia despedir-nos sense dir quatre conclusions que podríem remarcar de tota la ponència que hem fet i també quins reptes de futur ens plantegem com a servei. És molt important el límit de la intervenció, la fórmula aquesta que ha explicat el Guillem i la Vivi, de 3-6-3, 3 mesos de vinculació, 6 mesos d'intervenció i 3 mesos de tancament. Limitar això és molt, molt important. També la metodologia marca el camí. Fem bandera de la flexibilitat i per nosaltres és molt important, però sense tota aquesta teoria que tenim al darrere i aquests pilars que sustenten el SIS, no seria possible tot això que fem. Tenim molt clar el que volem aconseguir i com ho hem de fer. També cal destacar la posició dels educadors. Què fem, com ho fem, la importància del vincle, de fer els partícips del seu propi procés i treballar junts per aconseguir que el pla tingui èxit. I la nostra especificitat, que és el context d'intervenció. La itinerància fa que intervenim en diferents llocs, diferents moments, diferents recursos, i és una cosa que ens condiciona, però també és on fem nostre dintre de la nostra forma de treballar. I reptes del futur que ens plantegem? Capacitat d'integrar més serveis. Al final, com més sí que som capaços d'abraçar àmbits com el lleure, salut, joventut, etcètera, la integració serà molt més efectiva. També centrar-nos molt més en la intensitat de l'atenció directa. Al final, la nostra tasca és aquesta, és intervindre, estar allí, prop dels nostres adolescents, prop dels municipis, i fomentar encara més això és molt important per nosaltres. I no separar-nos de les noves tecnologies, de les encara que vindran, que potser ja no són tan noves, és a dir, que ja les tenim aquí, i abordar diferents canals de comunicació. Recentment hem introduït, a través del WhatsApp, nosaltres ens comuniquem, recordem cites, etcètera, pots continuar en aquesta línia i fomentar encara més la proximitat a través dels recursos que ells utilitzen per a comunicar-se i que nosaltres no podem donar l'esquena com a servei. I bé, fins aquí la presentació. I ara, si teniu algun dubte, intentarem resoldre'l de la millor manera possible. Deixaré de compartir.
Fantàstic, Marc. Enhorabona per la feina que feu. Em sentiu, sí? Sí, sí, sí. Molt bé. Dic fantàstic, Marc. Donar-vos l'enhorabona per la feina que feu i les gràcies a tot l'equip per compartir la vostra experiència amb una mirada tan bonica cap a aquesta etapa de la vida dels joves adolescents. Si et sembla, us faré un parell de preguntes que s'han formulat al xat perquè les pugueu respondre. Et sembla? Sí, perfecte. Molt bé. Mira, ens preguntaven que si els joves que tenen des dels 6 adolescents, en aquest cas en Guillem, si l'única franja d'edat és dels 16 als 18 o a vegades es pot ampliar, podeu jugar amb aquesta flexibilitat del 3-6-3 i potser doncs s'escapa una mica de l'edat. Bé, en principi i a nivell de legislació, la franja d'edat és aquesta que has dit tu. Però ara el Guillem us explicarà una mica més aquelles situacions que ens han pogut trobar. Sí, nosaltres aquí a la comarca creiem que per maduresa i també pel volum d'experiència de risc agafem des dels 14 anys. Comencem des dels 14 anys i un cop compleixen 18, tot i que és l'adultesa, sí que és veritat que sempre busquem, si bé no continuar nosaltres o tallar de cop únicament per aquest fet jurídic, sinó també vincular amb l'EBAS o continuar la intervenció. Molt bé. També ens preguntaven els professionals que treballeu al CIS i quins són els vostres perfils. Sí, mira, nosaltres tenim l'Araceli, que és la treballadora social i terapeuta dels 6 famílies. Als 6 adolescents tenim 2 educadors i 2 integradores. Ara mateix una d'elles està de baixa. Tenim un educador social al 03 i al SOAF. Llavors, els tallers, el TASTEL, que parlava en la diapositiva anterior, està format per 4 equips, una educadora i una integradora en cada un dels equips i una educadora que s'encarrega de coordinar aquests tallers. Paral·lelament tenim la mateixa atenció diurna perquè fa centres oberts, que són 4 municipis de la comarca, que són de caire municipal, on hi ha 4 educadores i 3 integradores socials i un pedagog que fa les tasques de coordinació. Molt bé. Ens diuen en el xat si amb les capacitats parentals, els mateixos professionals que treballeu amb el seguiment del jove, també ho feu amb la família o bé us distribuïu els joves família i els joves adolescents. Els professionals, em refereixo? Sí, sí. Necessitaré el suport de l'Araceli, que quedarà molt més clar tot. I tant que sí. ¿Me puedo repetir la pregunta que estaba? Sí, no et preocupis. Mira, ens preguntaven si en les capacitats parentals els mateixos professionals que treballeu fent el seguiment del jove també treballeu amb la família o bé us distribuïu. Uns treballeu amb la família i els altres treballeu amb el jove. Sí, ho podem fer les dues coses alhora. Tot el tema que són capacitats parentals, en aquest moment no estem fent la valoració tal qual de les competències parentals, però sí que les hi treballem. I per una banda podem estar fent tot el treball familiar en el que s'inclou a l'adolescent i també a banda i de manera paral·lela poder estar treballant també els adolescents. Què passa? Que ens agrada molt, jo quan començo a treballar amb la família, en el que inclou a l'adolescent, m'agrada molt també que vingui el professional que està als 6 adolescents. Perquè, per una banda, per aquest noi és un lloc més segur perquè té algú que ja coneix i, per una altra banda, és molt més potent que el professional que treballa amb aquest noi pugui dir les coses directament als pares, cuidadors en general, que no que digui jo les coses que m'han explicat. No sé si respongo, però... Sí, sí, fantàstic. Molt bé. Doncs, quan són les 6:15 de la tarda, pràcticament, si no hi ha més preguntes, donarem per acabat aquest acte. Esperem que la conferència us hagi resultat interessant. Us volem donar les gràcies novament a tot l'equip del CIS del Consell Comarcal del Tarragonès, sobretot per compartir els vostres coneixements i l'experiència del vostre dia a dia professional. Sí, Cristina, hi havia una diapositiva al final de la presentació on està el nostre correu, el telèfon i tal. Si algú necessita
es pot posar en contacte amb nosaltres i l'ajudarem en el que poguéssim. I Fantàstic. Res, com a servei, com a, des del Consell Comarcal, agrair vos de nou la presència i com a servei ens agradaria acomiadar-nos tots junts. I tant, que sí. Vosaltres, vale? Vinga. Moltes gràcies, equip. Fins aviat. En breu rebreu una enquesta perquè... en breu rebreu una enquesta perquè pugueu valorar la xerrada i d'aquí uns dies un link, el link de la xerrada per poder-la tornar a visualitzar. També trobareu el vídeo de la conferència en el portal Dixit, on també hi haurà informació de pròximes xerrades. Si encara no us heu donat d'alta, podeu-vos fer del Club Dixit i anireu rebent totes les novetats de manera periòdica. Moltes gràcies, felicitats de nou i ens veiem a la propera. A reveure. Adéu.